Bon dia, famílies. Vet aquí el biblioconfit d'avui de la Biblioteca Carme Jarrell. Sovint sembla impossible que la natura pugui prosperar en una ciutat de formigó, maons i acer. Però què passaria si una ciutat sencera decidís cooperar realment amb la natura? El jardí curiós, de Peter Brown, de Takatuka. Una història basada en fets reals. Hi havia una vegada una ciutat sense jardins, ni arbres, ni plantes de cap mena. La majoria dels habitants passaven el temps dins casa seva. Com ja us deveu imaginar, era un lloc molt monòton. Però hi havia un noiet a qui li encantava estar fora de casa seva, fins i tot els dies que plovisquetjava, mentre la resta de la gent es quedava a casa seva. Podíeu trobar el Liam xipollejant alegrement pel veïnat. Va ser justament un dia d'aquests que el Liam va fer un caramull de descobriments sorprenents. Estava passejant pel voltant de l'antiga línia del tren, com feia de tant en tant, quan es va topar amb una escala fosca que pujava cap a les vies. Feia molt de temps que el ferrocarril ja no funcionava. Com que el Liam sempre havia volgut explorar les vies, només hi va haver una cosa que se li va acudir fer, el noiet tafaner. El Liam va pujar les escales corrent, va empènyer la porta i va sortir a les vies. La primera cosa que va veure va ser un petit raconet solitari de color. Plantes i flors silvestres eren l'última cosa que s'hauria esperat trobar allà dalt. Però amb un segon cop d'ull se'n va adonar que s'estava morint. Necessitaven un jardiner. És cert que el Liam no era jardiner, però sabia que els podia donar un cop de mà. Així que l'endemà va tornar a les vies i es va posar a fer feina. Una mica més i les felt moren ofegades, i a més el Liam va tenir qualque problema amb l'assecallada. Però les plantes varen esperar pacientment que el noiet agafés traça com a jardiner. A mesura que passaven les setmanes, el Liam començà a sentir-se com un jardiner de debò i les plantes començaren a sentir-se com un jardí de debò. La majoria dels jardins estan a un sol lloc, però aquest no era un jardí normal i corrent. En quilòmetres i quilòmetres de vies per endavant, el jardí es delia per explorar el seu entorn. Les primeres que es varen moure varen ser les petites males herbes, més resistents, i les molses. Varen anar apareixent cada vegada més lluny al llarg de les vies, i la resta de plantes més delicades les seguiren de prop. Durant els mesos següents, el Liam i el jardí curiós exploraren tots els racons de les vies. Després d'haver passat la primavera, l'estiu i la tardor amb el jardí, l'hivern obligà en Liam a interrompre la seva presència a les vies. Durant aquella estació varen caure unes pesades flassades de neu i per primera vegada, des que s'havia convertit en jardiner, el Liam no podia visitar les plantes. Però, en comptes de passar-se l'hivern preocupat pel jardí, en Liam se'l va passar preparant-se per a la pròxima primavera. Després de 3 mesos de fred, finalment la neu va començar a desfer i el Liam va carregar les eines noves de jardiner i se'n va anar a les vies. L'hivern havia passat factura al jardí, però gràcies als preparatius del Liam i a les seves útils eines noves i una mica d'ajuda del sol, les plantes aviat es varen despertar del son hivernal. El jardí sempre havia volgut explorar la resta de la ciutat i aquella primavera finalment estava a punt per fer les primeres passes. Quan la vegada anterior, les petites herbes més resistents i les molses varen ser les primeres en posar-se en marxa. Van anar apareixent cada vegada més lluny de les vies i la resta de plantes més delicades les seguiren de prop. El jardí era especialment tafaner en les coses velles i oblidades. Algunes plantes van aparèixer en llocs on no tocava. D'altres van aparèixer misteriosament totes de cop. Però l'aparició més sorprenent de totes va ser l'aparició de nous jardiners. Molt anys més tard, les flors i les plantes creixien per tota la ciutat, però entre tots els nous jardins, el favorit del Liam era aquell on va començar tot.
El jardí curiós.